Ja tenim el calendari. Després de mesos de feina, el calendari del 2024 ja és una realitat. El grup de memòria del barri La Torrassa s'ha encarregat de posar-hi una fotografia antiga d'acord amb cada mes de l'any. Totes provenen dels arxius familiars de gent del barri. Sortien a la plaça Espanyola a beneir els animals. Sí, jo vaig néixer aquí a la Torrassa i tot això ho recordo molt bé. Durant el mes de gener el distribueixen a veïns, amics, coneguts, entitats i també s'han organitzat per entregar-los personalment als comerços del barri. ¿Sale usted? Sí, en el mes de noviembre salgo yo. També és una manera de divulgar-ho, de fer vincle, establir una conversa i preguntar si tenen fotografies, explicar una miqueta lo de l'àlbum col·lectiu del barri i és una manera d'anar eixamplant. He fet la infància amb aquests 2 o 3 carrers, vull dir que... I les botigues, ja t'he dit, que estan totes, jo me'n recordo, dir que aquesta n'hi havia això, aquesta n'hi havia l'altre, però estan tancades, fa pena. I aprofitant el matí de repartiment, fan una parada davant del castell de Bellvís. Assagen Les noies de la Torrassa, una sardana molt popular del compositor Ventura Tort. Això és un homenatge a fa 15 anys. Van començar a Memòria de Barri unes persones, potser tan grans com jo no, però bastant grans, sí, o com jo. I com moltes d'elles ja falten, volem fer-los un homenatge fent el mateix que van fer elles, més o menys. Encisades per l'amor. Que en aquella època es feien sardanes a la plaça Espanyola, que s'hi ve ben bé cada diumenge, no? Aquest director d'orquestra i músic va tindre el detall aquest d'escriure una sardana per a les noies de la Torrassa. El grup de memòria es troba immers en la preparació de la celebració dels 15 anys, que es farà durant el mes de març amb la cantada d'aquesta sardana i un recorregut pel barri per divulgar la seva història.